fet els dos primers exposicions. Ah, si us sembla, obrim torna preguntes abans, però no us fa res, no que s'estigui gravant tot i que les intervencions també pot ser que estiguin gravades perquè això no hi hagi ningú que... Jo tenia una pregunta per tu, que és i si tot això és tan poc viable, l'última associació diria que va renunciar a fer els llocs. No seria viable que Tarragona tenia que renunciar? Sí, nosaltres el que hem estat demanant des que vam... Bueno, des d'abans de tenir representació, però dins del plenari és el que vam demanar a la persona que vam presentar juntament. Que vam presentar a la CUP demanant que es posessin enrere, que es tornessin els diners. Bueno, vam demanar l'estudi econòmic del que implicaria fer marxa enrere, és a dir, què comportaria a nivell d'indemnitzacions, no? Amb contractes que s'haurien de comprar. Aquest estudi el vam demanar al juliol del 2015 i no se'ns va proporcionar la informació fins fa uns pocs mesos. I a banda de no, malgrat no tenir-lo, nosaltres sempre vam dir que segur que sortiríem més econòmic renunciar que no pas la qüestió és quin interès hi ha per tirar endavant aquests Jocs Mediterranis, malgrat tot el que us he explicat. No? Llavors, la nostra resposta és doncs, que hi ha interessos compromesos i després que és un projecte, és el projecte estrella de l'equip socialista i per tant implicaria com una derrota moral important. El que passa és que aquesta derrota moral important jo crec que ja l'estan tenint perquè té molt poca credibilitat un projecte que dos per tres doncs, et diuen que cau una infraestructura i després la tornen a incorporar. Un projecte que els números s'han d'anar mullant permanentment i que a més compta amb l'escepticisme de part de la ciutadania. De costos polítics jo crec que s'està passant per cura i més factura els hi passarà quan el joc sigui un fracàs que ho serà. No, el Joan, a veure, sobre Barcelona World. A veure, segons tinc entès, de les 400 hectàrees, bueno, una mica ja us dic, no són totes les que van ara amb aquest PDU. Més o menys, sensiblement, una mica per sobre la tercera part, entre 110 i 150 hectàrees. Llavors, la Caixa em demana d'això... 110 milions. Eh? 110 milions d'euros. Un milió per hectàrees. Clar, els 110 milions que em demana la Caixa, si s'ha de complir el conveni que té signat la Generalitat amb la Caixa, vull dir, ens n'anem pràcticament a la meitat del famós pla de xoc que ens prometien amb els pressupostos que no vam aprovar. Una mica perquè comparem de què estem parlant. Clar, però amb això, o sigui, estem parlant d'un PDU, s'ha de fer tot d'una vegada. Llavors, clar, tampoc es parla de tota la part externa amb aquest PDU. El que pot valdre, doncs, per exemple, portar serveis com l'electricitat, si s'ha de fer una estació transformadora o no, si s'ha de fer una altra línia, etc. El tema de l'aigua, que sembla ser que es traurà del desbordament, perquè anem estudiat i ara, gràcies a que anem estudiat, ara en podem gastar, la podem llançar. Les infraestructures, que probablement les s'hauran de completar, alguna cosa o altra s'haurà de completar. Llavors, clar, tot això, qui se'n farà càrrec de tot això? És a dir, sumaran amb els 110 milions o no sumaran o què? I llavors, què diu, segons sembla, perquè encara hem de revisar a la baixa perquè el tenim exposat des de fa 4 dies, el nou pla director, que els costos externs els haurà de pagar el propietari dels terrenys. En l'anterior pla director parlava dels operadors dels casinos, que és molt diferent. Vale? Perquè no és el mateix l'amo dels terrenys que l'empresa que pugui arribar a tenir els casinos. Per això la sospita de l'Incasòl va per aquí. És a dir, que l'Incasòl, al tenir l'opció de compra, es consideri
com l'amo dels terrenys, encara que sigui temporalment, que coincidirà en el moment que s'hauran d'assumir aquests costos als terrenys. Després potser el preu no seran 110 milions, sinó que seran més, perquè si hauran de sumar aquests diners. Però i si la inversió no ve? Va, seguim la pregunta. Jo des del que estem intentant veure ara com es defineix amb el nou pla director i sobretot què diu el nou contracte de la Caixa amb l'Incasol, perquè el que hi havia ha caducat, va caducar el 30 de juny. Actualment el dia que se tirava endavant el nou pla director. Doncs es va acabar el 30 de juny i en principi, segons hem vist per la premsa, n'hi ha un de nou, però no hem tingut accés. Ahir suposo que ens quedarà clar això, en aquest contracte. Bueno, doncs ens demanem 110 milions per una part, 200 pels costos externs, són 300 milions, però clar, a més la inversió de l'organització. Sí, sí, sí. Això s'haurien de fer números, també. Perquè clar, suposicions que poden passar, que l'inversor, per exemple, Melco, clar, Melco, aquests no els volem, posa per a l'ara. Clar, per a l'ara pot dir, escolta'm, jo per fer un casino amb 30 hectàrees en tinc prou. Jo em quedo les 30 i la resta se les queda l'Incasol. Amb la qual cosa, l'Incasol ha de fer una inversió. L'Incasol és una empresa en ruïna. Sí, sí. L'Incasol no en té ni 5. Bueno, clar, és la Generalitat. És a dir, la inversió, aquest contracte que tenen signat entre Caixa i Incasol, se'n pot anar doncs, amb una inversió astronòmica que impossibilita moltes altres prioritats que en aquests moments tenim en aquest punt. Perquè clar, com acabarà tot això no ho sabem. Sí, perquè el que queda clar és que d'aquests suposats inversors que haurien de venir, excepte Melco, la resta, capacitat d'inversió, per tot això que estem parlant, ja t'ho dic ara, són empreses que si han de dir me'n vaig a Salou, me'n vaig a un altre país, o on encara li posen coses molt més fàcils que aquí, perquè aquí pensem que els hi fiquem les coses fàcils, però a Malàisia, a Xipre també ara hi ha una nova zona que volen construir, i els hi posen facilíssim. I si han de dir aquí o allà, diran allà segur. De fet, a Xipre, les mateixes empreses que volen venir aquí ja estan traient el nas per allà, les mateixes. Alguna sospita aquesta aquí ja. El sector mediterrani és una impressió. Aquí a Valls el que fa és la Diputació destinar, no sé si diuen, 150.000 o 6.000 euros en arreglar part de seguretat i de xuquers d'emergència a un pavelló de Zona Vallada. Correcte, 180.000. Em sembla que és l'únic que feia. A part que vagi donar aquesta tipologia, que es fa bé, no? Sí, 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 realment, si fos un altre tipus de govern, que impulsés uns jocs mediterranis, no? D'entrada potser no desconfiaria. Val? El que passa és que és el que us dic, o sigui, la CUP d'entrada es va posicionar en contra a Tarragona, si més no, perquè associem aquest tipus d'esdeveniments a moviments urbanístics a la majoria dels casos. Val? No tindria per què ser així. Val? En realitat, tu pots agafar, acollir la competició, l'esdeveniment esportiu, obtenir finançament públic per arreglar el que són els equipaments que la gent acostuma a utilitzar, no? I ja està. I realment amb aquests jocs, tal com estan ara mateix, amb les competicions que hi haurà, amb les disciplines que realment es donen a terme, no caldria construir el gran equipament al Palau d'Esport. Que realment es podria fer d'una manera molt més austera. La qüestió, insisteixo, és i per què es continua endavant amb un projecte que tot i està retallat implica una gran despesa econòmica. Perquè si es fan despesa econòmica d'aquesta envergadura, són diners, que no s'ha volgut, els 5.000 euros. Però bé, en comparació amb 12 milions, bueno, 14 milions que costarà el Palau d'Esport. Si s'hagués fet d'aquesta manera, doncs, de fet és molt difícil una cosa de l'anada. Fes-ho amb els equipaments que ja tenim.
i no ens ho podem ensenyar. No ens hem de donar. És molt diferent la percepció que pot tenir una persona d'una subseu que la percepció que tenim des de Tarragona, on hi ha un endeutament, un préstec que s'ha demanat de per part del propi ajuntament, quan ja tenim un endeutament, quan el 15% del pressupost es destina a pagar deute cada any. És molt diferent això, i també veient la principal inversió que es fa a la societat és perquè sigui un valor d'esport al costat d'una escola amb barracons, que és l'escola Ponent, no? És molt diferent aquesta percepció que la que pot tenir un habitant d'una subseu. El que passa és que la nostra denúncia és ei, que aquests diners, vale, els de Tarragona, els que van a la línia política, podem dir que són només els tarragonins i tarragonines, però la resta d'inversió pública, la resta d'administració, són diners de tots i totes. I si la Generalitat decideix que la principal inversió al camp és el Palau d'Esports, doncs és una cosa que es deixa d'invertir per fer altres equipaments que segurament són més necessaris, com per exemple invertir en Jaume III, que és l'hospital públic de referència. Com començar la cosa? Sí, bueno, és que això va a l'anella olímpica. I l'anella olímpica han començat, sí. Però ho han de tindre pel mar. Sí, però bueno. El Palau d'Esports l'ha previst construir en 6 mesos. El Palau d'Esports el volen construir en 6 mesos. Sí, llavors quan nosaltres estarem a sobre de quins són els horaris que es faran la gent, no? Quins horaris laborals podrien fer la gent, amb quines condicions es treballarà, quin sobrecost tindrà, perquè està clar que hi haurà sobrecostos treballant amb aquests tempos, i després on haurem d'estar a guaita si hi ha deficiències estructurals per fer una gratuïta, qui ho fa. També ja tenim un precedent que és la piscina de Serrallo, que és la fer gratuïta, i les desgravadors també, coincidint amb campanyes electorals, del 2011, penso, i que després doncs, van presentar múltiples mancances de quan vam haver de tancar la piscina per fer-hi. No m'ha quedat la cotxilla! Ja. A nivell de xafarderies n'hi ha moltes. Clar, o casualitat que deia abans, no? La cerimònia d'obertura, no? I de clausura es fan al Nàstic. Sempre les cerimònies esportives es fan als camps d'atletisme, no? Perquè l'atletisme és com l'esport per excel·lència, no podríem dir. Doncs no, es fan al camp del Nàstic, quan en realitat posant unes grades de més provisionals es podrien haver fet al camp de a la pista d'atletisme, no? D'altra banda, la pista d'atletisme, que l'han d'arreglar, els clubs esportius fins fa 4 dies no sabien on anirien. Hi ha tots els detalls que posen a l'evidència que aquest projecte s'aguanta amb pinces, i insisteixo, la gran pregunta és per què, malgrat totes les evidències, per què, no? Vull dir, malgrat ser la crònica d'un de les anunciats, per què no han apostat per aquest esdeveniment? Mira, això no t'ho sé dir. El que sí que he explicat és que a Almeria 2005 hi va haver dificultats per fer seguiment de la competició. Però no t'ho sé dir si hi han en el fons com hem de fer el seguiment esportiu. Ho preguntarem, però la majoria de preguntes que fem respecte als Jocs Mediterranis es queden a l'aire, sense resposta. Una pregunta que no sé si ho heu dit, així com en Barcelona World hi ha hagut aquest al final de juny i va haver aquesta operació mediàtica de rentar-li la cara al Barcelona World mobilitzant els agents econòmics del territori, hi ha hagut
un moment mediàtic intencionat, no? Perquè tota l'opinió pública digui, ah, doncs, endavant, això ja mola. No? Amb els Jocs del Mediterrani, s'espereu que hi hagi un intent de que la ciutat surti defensals davant els atacs del Comitè Olímpic que diu que no ho finançarà? Hi ha això? O és que no hi ha ni aquesta voluntat de que la ciutat, més o menys conduïda, surti a defensar els Jocs i que llavors siguin qüestionables i sigui l'orgull de la ciutat? Bueno, hi ha hagut un diferent moment amb això. La presentació de la mascota Terracus. Té la mascota, perdoneu. La que va fer l'infant era bonic, els arreglo després a les dones. Doncs la presentació amb la visita del rei i tal, que va costar 1.000 euros, penso, que a més van treure no de la partida de Joc Mediterrani, sinó de l'alcaldia, d'una partida que és promoció de la ciutat. Això va ser un moment no, de amable i de vestir, clar, no va tenir cap mena d'èxit, és més, va ser una mica ridícul, no? Perquè més aviat la resposta que s'ha generat ha estat de ridiculitzar la mascota amb el que és el tunejat que li han fet, o sigui, tot el respecte pel nen que va fer el dibuix original. Aquest va ser un intent que no els va sortir bé. El segon intent va ser una estratègia mediàtica, des del nostre punt de vista, just a les portes de les segones eleccions generals, que va haver aquest Mireia Fluixa amb el COI, que va ser el sortit dient, que no podia ser, que, bueno, que no podien, que tal. I que poc després des de Madrid es va dir que es comprometien 2,5 milions. Si fins ara hi havia 3,4, doncs en posaven 2,7 més, però que després, o sigui, mirant en perspectiva, o sigui, es va ser una gesticulació com per mostrar a l'alcalde com que havia aconseguit una victòria i també per mostrar la implicació de l'estat espanyol en el projecte. Però de rentat de cara, l'única cosa que podríem fer és sortir i dir, mireu, això, no comprometem els diners de la ciutadania, sinó que fem els Jocs Mediterranis amb les infraestructures que ja tenim, reduïm els costos, no? Seria com una mena de com el que hem fet ara, no? Tocar de peus a terra, i no estem a temps de construir segons què de manera digna, i per tant treballem d'una manera molt més austera. Però això, tal com estan anant les coses, és que no ho podríem fer, i seria la millor decisió que podríem prendre després de renunciar. Si primer renunciar, si no renunciar, com a mínim fer una cosa molt més austera. Però tal com estan anant les coses, no sembla que hi vagi. I des de la CUP, també al Parlament, jo crec que és important dir-ho, van formular dues preguntes a president Puigdemont, en el sentit aquest de dir, ostres, la principal inversió de la gent serà per fer aquest pla d'esport, amb un esdeveniment que ja és greu que la principal inversió sigui per fer aquest pla d'esport, amb un esdeveniment que realment no porta la implicació de la gent, però a més és la participació de la Generalitat i el compromís del president amb un esdeveniment esportiu que no deixarà participar les eleccions catalanes, amb un ple procés d'independència. Per tant, el rentat de cara, jo, el veig difícil, sí, en cap moment. Els experts en planejament territorial, ambientòlegs, economistes, urbanistes, etc., què diuen? O quines notícies teniu? Se senten satisfets? Depèn. Estan crítics? Amb... Si tenen la càmera del davant, no crec que ens diguin el que ens diuen en particular. En particular, en general, les versions que hem tingut i les opinions que hi ha doncs, de tècnics són en contra o, si més no, bastant crítiques. Encara en fora, en el públic, aquesta gent difícilment ho diran, això. I fins i tot dels càrrecs de la Generalitat. Això no ens ha passat. Els càrrecs de la Generalitat, venint-se, això us puc garantir, venint-se a donar-nos gràcies
a la plataforma per fer la feina que fem, perquè si no ells se veurien lligats, diguis que no, és a dir, que no és només els alts càrrecs que són crítics, sinó que hi ha gent darrere que també ho és, no? Això ens ha passat. Sí, sí, no. I això, això demostra la, la pressió que fa la Caixa i determinades, determinades estructures de poder, no? Que van més enllà de fins i tot dels càrrecs tècnics. En el primer PDU, bueno, el novembre, en aquella famosa estació sanitària, amb gent de la professió, diversa, enginyers, economistes, ambientòlegs, arquitectes, etc. Vull dir, les veus van ser quasi pràcticament unànimament molt crítiques amb el PDU que, de l'any passat. Clar, el futur de tot això és que això de surt. I, ja, però és que i amb aquest segon, amb aquest segon, potser clar, tampoc la gent encara no s'ho ha estudiat una mica en profunditat i tampoc s'han manifestat. Però sí que fora molt interessant saber a veure què en pensen. I tot això, a ser possible, vull dir, es bombat. Sí, sí, però és que fixa't tu que fins i tot en el 2014, quan el Parlament us deia que havia modificat les lleis de rebaixes d'impostos i això, sí, com a tota comissió parlamentària que es va crear doncs, per la modificació d'aquesta llei, es van sol·licitar compareixences. No, es van sol·licitar unes 20 compareixences, nosaltres hi vam anar, érem una d'aquestes 20, i vam poder escoltar totes aquestes 20. Doncs puc assegurar que la meitat de les compareixences eren de cara tècnic i l'altra meitat eren doncs, el president del port, no? d'un altre caire. Doncs les de cara tècnic, totes, totes, eren crítiques. Totes. No deien, no vull veure la UOL, però sí que deien, escolta'm, la rebaixa aquella d'impostos venia la cap de l'Hospital de Sant Joan, me sembla que era, de Sant... de Barcelona, de Sant Pau, de l'Hospital de Sant Pau, crec que era, dels que precisament tracten amb els afectats pel joc, va venir la cap de l'àrea, va dir, sisplau, no baixeu els impostos, no permeteu el joc a crèdit. De per aquí i sortia per allà. Llavors, què vull dir amb això? Que surti algú i faci una opinió des d'un punt de vista tècnic crític pot servir, però complicat. Per què? Torno a dir-ho. Aquí dalt hi ha una altra cosa que això li interessa i passar pel davant de qüestions estrictament tècniques. Llavors, ara és cert que el pla director, el nou que s'ha presentat, sí que l'han vestit d'una molt bona qualitat tècnica en temes ambientals garantits, que està molt, molt ben fet. Ara, és un vestit, en tot cas, que li han donat. El contingut segueix sent exactament el mateix. En quant a terminis, perquè l'incasol és central, en quant ens mouríem? No ho sé, perquè caldria veure el nou contracte aquest que ara suposo que deuen haver signat Incasol amb la Caixa, perquè el que hi havia s'havia signat fa un any i mig i va caducar ara. Tenien aquest any i mig per fer l'opció de compra, és a dir, per trobar els compradors pels terrenys. Si no els trobaven, com és el cas, doncs aquest contracte ja deixava de ser vàlid. Cal veure el nou que han signat, quins són els terminis que poden. Però ja han dit que sí, tots els tràmits que ara queden del pla director, la sol·licitud de les llicències d'obra, etcètera, va el més ràpid possible, començarien a construir finals del 2017. I quan ja fem un recull de tots els articles i això que han sortit, en direm cap una, perquè deien que començarien a construir això a començaments del 2013. I ara ens entenem que començar a construir el 2017 i començar a funcionar el 2019. Que dius, home, vale, llavors, si el Barcelona World ha de generar 20.000 llocs de treball o 10.000, hosti, si amb la situació que tenim econòmica hem parat fins al 2019 que això funcioni, no, aquest país s'enfonsa encara més del que realment.
si hi ha més preguntes, si no us voleu, deixem aquí. Moltes gràcies tant a la Laia per venir. I recordeu que la propera xerrada és el dilluns vinent amb la Gemma Ortega i el Jaume Mugués, que parlarem del model sanitari a la Nova República i també presentarem la campanya Fora la Privada de la Pública. I l'altra serà no dilluns sinó dimarts, que ja serà l'última, que ve l'Anna Gabriel, per parlar d'aquest de l'actualitat que toqui en aquell moment amb el procés com a feix central. Molt bé.